Si avui Jesús tornés, tindries oli a la teva llàntia? Potser la botiga ja està tancada quan intentis trobar oli. Sí, potser quan te n'adonis que el necessites, ja serà massa tard per anar-lo a buscar. Queda't fins al final perquè veurem què significa realment aquest oli i com pots preparar-te i preparar la teva llàntia abans que sigui massa tard. Jesús va explicar una història molt impactant. Aquesta història la trobem a l'Evangeli de Mateu, capítol 25, dels versets 1 al 5. Deixa'm llegir-te què diu la paraula de Déu. Aleshores el regne del cel serà semblant a 10 verges que van prendre les seves llànties i van sortir a rebre el nuvi. 5 d'elles eren prudents i 5 insensates. Les insensates van prendre les seves llànties, però no van prendre oli amb elles. En canvi, les prudents van prendre oli en les seves gerres, juntament amb les llànties. Com que el nuvi tardava, totes van tenir son i es van adormir. Jesús explicava la història d'un nuvi que venia a buscar les seves 10 dames d'honor per celebrar les noces. Totes l'esperaven, totes tenien llànties, totes semblaven preparades, però hi havia una diferència que ho canviaria tot. Algunes havien portat oli de més, altres no ho van considerar important. I quan el nuvi va arribar enmig de la nit, les llànties d'algunes es van apagar. Van córrer a buscar oli, però mentre anaven a comprar-lo, la porta es va tancar per sempre. Quan van tornar i van trucar, el nuvi va respondre una de les frases més dures de tota la Bíblia. No us conec. Què havia passat? A la paraula de Déu, l'oli sovint representa l'Esperit Sant. A l'Antic Testament, quan algú era ungit amb oli, simbolitzava que l'Esperit de Déu venia sobre aquella persona per capacitar-lo per a la seva missió, una missió que per ell mateix no podia realitzar. Avui en dia l'Esperit Sant és basat sobre nosaltres per dur a terme una tasca que tampoc podem fer per nosaltres mateixos, relacionar-nos amb Déu. Perquè la veritat és que ningú pot acostar-se realment a Déu només amb les seves pròpies forces. Però hi ha un detall molt important en aquesta paràbola. Totes es van adormir. I aquí hi ha una lliçó molt profunda que m'agradaria que aprenguéssim avui. El son és el que fa que l'efecte de l'oli no es manifesti en la teva vida i en la meva vida. Tot i que l'Esperit Sant és Déu mateix i pot fer el que vulgui, el seu amor per tu i per mi respecta la nostra decisió. Encara que tinguis aquesta unció, pots adormir-te espiritualment. Ell et cridarà, t'avisarà, et parlarà al cor i ens parlarà al cor, però al final serem tu i jo que decidirem què fer. Decidirem si despertar-nos o continuar adormits. Però Jesús també estava revelant una veritat encara més profunda. No és ser bona persona el que obre la porta. No és ser el millor de la teva i de la meva família. No és ajudar a molta gent. No és tot el que hagis donat als demés. La porta s'obre per una relació personal i íntima amb Déu. Per tenir oli a la llàntia. Per caminar cada dia amb l'Esperit de Déu. Però llavors ens sorgeix una pregunta important. Com es prepara una llàntia? La llàntia es prepara buscant Déu cada dia, escoltant la seva paraula cada dia, parlant amb ell en pregària com si no hi hagués res més important al món i deixant que l'Esperit Sant, l'oli, transformi la teva i la meva vida per sempre. No es tracta només de semblar preparat, sinó d'estar-ho de veritat. Perquè arribarà un dia en què ja no hi haurà temps d'anar a comprar oli. Arribarà un moment en què el nuvi vindrà i aquell dia no comptarà el que semblava,
sinó el que hi havia dins la teva llàntia, que és el que realment Déu pot veure. Per això Jesús va acabar aquesta paràbola amb una advertència que encara avui ressona. Vetlleu, perquè no sabeu ni el dia ni l'hora. Avui encara hi ha temps. Avui encara pots omplir i puc omplir la nostra llàntia, perquè el nuvi està encara més a prop del que imaginem. Que tinguis un dia molt beneït.